Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Bufacanyes. Bon dia, Pedro Vicente del Roble. Bon dia, Víctor Calderón Benítez. Què tal estem? Amb molts còmics avui, no? Amb molts còmics tenim... Avui farem actualité i tenim molta mandanga, El que passa que jo encara no he pogut anar a comprar els còmics. Ostres. i tinc la saca del Pipa Còmics allà a la plaça Santa Maria que sale de la tienda ja. Vaya. Bueno, que estem a primers de mes i clar, a primers de mes s'ha de cobrar el dinerito. S'ha de gastar en còmics. Clar. Exacte, que sí. Comencem amb una notícia trista, però... Sí, però bueno... Inspiradora. Sí. Perquè ha mort Matsumoto Leiji, o Leiji Matsumoto. I qui és aquest senyor? I qui és? Pues és el creador de Capità Harlock, que molts el coneixem per haver vist... No Capità Haddock. No Haddock. Capità Harlock, que va ser un manga i sobretot va ser una sèrie d'animació que molts van poder veure. Bueno, a TV3 la feien. Jo la veia a TV3 quan era molt petit. Tu no l'havies nascut, em sembla, quan jo la veia. Segurament la van posar després amb el temps. Jo la vaig veure molt petit també. Sí. I era una sèrie de ciència-ficció xulíssima amb un personatge principal que era pirata de l'espai, no? Amb una cicatriu a la cara, amb un parche que el cabell li tapava a l'ull, amb un traje superguapo, i després que anàvem en un vaixell que era una nau espacial. Ho tenia tot. La sèrie és molt xula i el còmic també, perquè fa uns anys Norma Editorial el va reeditar en un format de 2 volums tots xacos. En un cofre. Sí. I que el nostre company, el Raül, de Tatsumi Masako, i també que surt al programa Magatzem de les Sèries, el té. I quan arriba al final dice, ostres, que bajona, si no acabo el còmic. Jo també el tinc i també em vaig quedar amb aquest bajona, perquè és veritat que aquesta història no la va acabar del tot, però tot i així és molt recomanable perquè són diverses aventures de Harlock i els seus companys de l'espai, de pirates de l'espai, diguéssim. Sí. I el treball en blanc i negre, manga, però mola molt també veure el treball de tintes perquè és una xulada. Hi ha una escena molt guai que m'agrada molt perquè es veu com és a l'espai i es veu com que la pluma que feia servir per pintar tinta és com que se li havia gotejat i es veuen allà i no estava borrat i es veuen les gotes de tinta i és una passada perquè té un estil molt... Bueno, és un manga més clàssic, no? Això crec que és dels 70, aquest manga, si no m'equivoco. Sí, superantic. I bueno, ara també s'han anat publicant altres obres seves, inclús hi ha com un spin-off de Capità Harlock, que és Queen Emeraldas, que era la noia que anava amb ell a la nau. I tenim molts còmics per recordar en Leiji Matsumoto. És una pèrdua perquè realment va ser un artista molt inspirador per després també molts altres mangakes. Jo fins i tot recordo el temes de musicals, com aquí veieu a les nostres esquenes, que tenim molts vinils, tu a casa teva també, que ens agrada molt la música. Quan Daft Punk va fer aquell disc, no sé quin disc era, el disc de One More Time, quin és el disc de One More Time? No sé com es diu, però bueno. Bueno, aquell disc van fer una pel·lícula de tot el disc i qui la va fer? El Matsumoto Leiji. Guai, doncs amb això ens quedem. Es deia Interstellar 555, mira, ho posa aquí a la nota. Doncs ja la veurem, perquè jo crec que no l'he vist aquesta. Bueno, és el disc il·lustrat, animat per ell, i és una passada. Mola. Era un autor molt friqui, també s'ha de dir, perquè ara que a Twitter també molta gent ha aprofitat per donar les condolències i recordar-lo. He vist moltes fotos i el tio realment era tot un personatge, així que bona manera de recordar-lo. Escolta, què faràs aquest dissabte 4? Tens una cita o alguna cosa? Aquest dissabte 4 tenim una cita, tu i jo. Vale. Aquest dissabte 4 comença el Graf, que serà el 4 i el 5 de març. I què és el Graf? Què és el Graf? Festival d'autoedició i editorials independents que fan còmics i que potser no fan Batman i Spider-Man, però fan material molt interessant que recomanem que pugueu visitar perquè realment aquest esdeveniment és molt xulo. Es celebra a Fabra i Coats, a Barcelona,
i l'entrada és que... És que és supercara, no? És inassumible, 2 euros. 2 euros, tu. 2 euros. En vez de gastar-t'ho en una birra en un bar, Sí. mira, un dia pues, te la prens a casa i te'n vas al Graf. Sí, no, bueno, trobarem un piló d'expositors, els autors ells mateixos es munten els stands també. N'hi ha 4 milions d'estants. I mola molt també per poder també veure cara a cara pues, els autors i les Hi seves obres. haurà club de lectura... Sí, un piló també de xerrades i de tot. I estarà el dissabte de 11 a 9 del vespre i el diumenge d'11 a 7 del vespre. Així que nosaltres intentarem fer algun programet especial i parlar amb algun dels autors que hi hauran per allà, així que ja us explicarem què tal, i si sou per allà, doncs ja ens saludarem. Si voleu veure l'Albert Montells, que tinc aquí el Calavera Lunar en català, doncs aneu al diumenge, que estarà Té una xerrada. de 5 a 6 de la tarda. De 4 a 5. De 4. Ostres, sí, perdó. I aquesta xerrada té molt Sí. bona pinta, de 4 a 5, i en Fernando de Felipe, que és un autor molt mític també espanyol, i la Jenny Espinosa, que té còmics xulíssims com el Hoops, que també va guanyar el Premi de Salut del Còmic. Així que aquesta xerrada ens l'apuntem també. Nosaltres tenim previst anar dissabte, però ara després de veure això potser... Ja veurem. Ja veurem. Seguim amb les notícies. Vinga, més. Vinga, Comicat, còmics en català. Sí, com sabeu, la web comiccat.cat va donant les notícies i novetats editorials de còmic en català i a través de la seva web hem vist la notícia també d'aquests dies, aquestes setmanes, que és el Premi Finestres de còmic en català que han guanyat en David Pàmies i David Sánchez, el rei dels caragols. És una obra que han presentat i que de cara a l'any que ve, imagino, es publicarà per l'editorial Finestres, que aquest era el premi. I si t'agrada Brubaker i t'agrada aquest Rorschach, t'has de comprar el Reis dels Caragols perquè és una trama ben resolta, addictiva, amb un to negre i surrealista, o sigui, que seria més semblant a Cosmic Detective del Lemire i el Marc Any i el David Rubin. I res. En David Sánchez, que és l'il·lustrador, és una passada perquè té diverses obres publicades ja i té un estil molt propi i un to molt també misteriós i fosc, que sí que té un estil més pop, diguéssim, però recorda una mica Daniel Close, per exemple, i té aquest to més fosc que penso que per al tipus d'història pot anar bé. Perfecte. Ja us en parlarem d'ell. I aquí també el Graf, com parlàvem, es presentarà el guanyador del Premi Finestres de l'any passat, que va ser en Max, amb el seu còmic Què. Molt bé. Així pues perfecte. Pues més coses. Mira, una coseta de Berkami, que s'està fent alguna guai. Ah, sí, s'està gestant, hi ha una campanya de micromecenatge per Fabi i Fadó, ciutadans d'Empúries, que és una història de ficció històrica en clau d'humor sobre els orígens de l'Empordà, i l'autor és en Carles Román, que és un autor que ja ha fet diverses campanyes de micromecenatge. A Berkami també té un personatge que es diu el Drac Català, que és com un superheroi català, i en aquest cas són aquests personatges, Fabi i Fadó, ciutadans d'Empúries, que són les aventures d'aquests personatges, i si us agrada la història segur que ho gaudireu. I una novetat que té molt bona pinta també en català, que és de Mai Més, i es diu Nocea, i és volumen 1, Atari i Tika. Sí, que l'autor és el Ricard F, que si no m'equivoco és de Sabadell, és de per aquí prop, o sigui que ja li... Ricard F, que la gent no busqui una F només, F, tal com sona. F-A, no? Exacte, sí. I aquest és de ciència-ficció, sembla que està dirigit a un públic més juvenil, però a nosaltres ens ha flipat. Amb un to pop molt xulo, la portada. Sí, i tenim ganes de llegir-lo i, per què no, si en Ricard és de per aquí prop, inclús poder parlar amb ell i que ens expliqui una mica aquestes aventures de ciència-ficció. Li podem donar un toque. I farem més novetats editorials, no? Ja a tope. Sí, ja que estem en aquesta novetat, anem amb més novetats, perquè també n'hi ha una que David Rubin ha posat, que és un del millor que porta d'any de moment que ha llegit. El David Rubin ho va posar en el seu Twitter. Sí, és aquest Por culpa de una flor. De Maria Medem. Sí,
En David Rubin té bon gust, així que sí. ens fiarem d'ell. La Maria Medem és una de les autores que ha estat seleccionada i que està exposada a l'exposició del CCBCB sobre còmic, autores de còmic contemporànies, i la seva obra és molt poètica, amb un estil també molt minimalista, menos es más, podríem dir. Això t'ho diuen molt quan vas a gravar una cançó, També, menos es más, no? La producció musical és menos es más. I ja està resolt. Pues en aquest cas, en el seu estil de dibuix, també menos es más, i té un rotllo molt poètic i molt guai. Ja havia publicat en diversos fanzines també, i té... la podeu buscar, Maria Medem, té un estil molt personal, però que realment... amb un toc pop psicodèlic molt guapo. És de Sevilla, si no m'equivoco, i aquest Per culpa d'una flor l'edita Blackie Books, que com sempre... és una coedició de Blackie Books i Apa Comics, que és com sempre aquestes dues editorials tenen molt bon gust també. Pues m'estan entrant ganes de... És que no arribo. Ja el pillarem, en el graf el pillem. Sí. I que ens el signi. Anem a una mica de còmic europeu, que és més tu de còmic europeu que jo, però jo he trobat un que a tu no et fa el pes, però a mi per la història sí. Saps que a mi les històries em barrufen molt. Es diu 47 cordes, 47 cuerdas, és la primera part, no sé quan arribarà la segona. Té molt bones crítiques, la veritat és que està molt bé, i és un dia que una noia metamorfa que canvia, s'enamora d'un jove anomenat Ambrose, suposo que es dirà, i ella pot canviar de forma de voluntat, i em sembla que la fa una mica la vida impossible a l'Ambrose, i té que anar descobrint coses, i es crea ahí una tensió... Sí, perquè clar, quan no pot d'una manera es transforma en una altra i l'intenta seduir d'una altra manera, no? Quina història d'amor més xunga. Sí. Timothée Le Boucher, que es fa guió, dibuix, tinta i color, o sigui que això fa tot. És Juan Palomo, en veritat. Aquest nom, Timothée Le Boucher, si ho tradueixen al castellà, és Juan Palomo. Jo me lo guiso. I edita 9-9, li donarem una ullada, té un estil, com dèiem, més proper, el franco-belga, però molt poc detallista, no? Sí, jo li trobo una mica... no en rasgos de la cara, però sí en la forma de fer segons quines coses al manga. El manga més místic, podríem dir. Ja li farem una ullada a la llibreria, anirem al Pipa o al Dòria si el tenen, perquè aquest estil europeu també a Dòria llibres el solen tenir. Van estrenar. Han estrenat alguna pel·li ara fa poc? Sí, la de Ant-Man and the Wasp, Quantumania. I que l'has vist ja? Jo encara no. Sí, l'he vist. Ah, sí? Sí. Tens la plataforma? Que és Disney, això, no? Sí. Ja, sí. Pues espera't a la plataforma. M'espero a que ho estrenin a Disney, no? Al final és més interessant les escenes postcrèdit que no pas la pel·lícula. Ja sol passar, no? Amb les pel·lis Marvel. La pel·lícula està molt bé fins que... És curiós perquè representa que el protagonista és Ant-Man, però el tros que més mola és quan va Henry Pym, que és l'Ant-Man original, la Vispa original, la Vispa hija... Sí. Aquella trama és el que mola, perquè és què ha fet la Vispa original tanto tiempo en el mundo cuántico? Vale. I el background d'aquesta història està molt bé, el que passa que no aprofunditzen i se'n van amb l'Scott Lang, que m'interessa 4 pijos. Vaya. Però bueno. I les coses passen perquè tenen que passar, mucha acció sin sentido. No, em va recordar una mica això, la segona part de la pel·li, una mica a Black Adam. Vale. Acció sin sentido. Bueno, pues la pel·li no ho sé, el còmic... Té bona pinta, Ara han tret, aprofitant la pel·lícula, Panini Comics ha editat... El hombre hormiga, siempre hombre hormiga. I sí que realment, perquè l'autor, el dibuixant, el guionista ara mateix, no sé qui és, el dibuixant és... el Tom Reilly. Tom Reilly és el dibuixant. I el guionista és el Ewing, vale, que va fer de la cosa, alguna cosa i tal. Està molt bé perquè aquí va de Humping, de la dona, que és la Janet Van Dyne, que és la Michelle Pfeiffer a les pel·lis. També surt un hombre hormiga del futuro, que ja descobrirem el seu nom, i també surt l'hombre hormiga que nosaltres coneixem, que és l'Scott Lang. Jo crec que si no heu llegit res de l'hombre hormiga pot ser una bona entrada, perquè ho han editat també així, i és un volum econòmic, i sobretot
el dibuix mola molt perquè és un estil pop molt guai. Sí, per això a mi m'ha tret i volia parlar d'ell. Sí, jo l'he estat fullejant i realment té molt bona pinta. Després, una altra... Seguim amb Marvel, no? Molt ràpid. La Guerra de los Reinos, ja ha aparegut la Guerra de los Reinos en format Marvel Now Deluxe. Ja estàu fent el torn de Jason Aaron, que és el meu cas. Agafeu-lo, tampoc és gaire car, no sé si són 26 euros por ahí, que no és 37 o 40. Sí, són volums totxacos. Jason Aaron, la Guerra de los Reinos, o sigui, quan el Malekith arriba a la Terra i fa que tothom es baralli, tots los reinos se peleen con todos los reinos. I ja està. Això que de tant en quant van fent a Marvel, que és com, un venga, evento, va, un evento... que se junten todos, que se zurren ahí todos juntos. A donar-se d'hòsties, doncs mira. I després estem molt contents perquè aquest sí que és car, són 50 pepinos, és Magneton de Cullen Bunn i Gabriel Hernández Walta. Molt bé, aquest és un totxaco també. És un òmnibus que està molt bé, que estan traient òmnibus, que ja ho va dir a la xerrada que vam anar a la biblioteca. Amb l'editor de Panini, sí. De Panini Espanya, no me'n recordo el nom. Vicente, sí. Sí, que va dir que es volien centrar en els òmnibus, que tenen molt d'èxit, i bueno, és... A mi no és un format que tampoc és que em cridi gaire atenció. És que has de fer una mica de gimnàs per llegir òmnibus. Jo crec que aquest és el meu problema. Sí. I clar, és un totxaco que conté tota l'etapa de Cullen Bunn amb Gabriel Hernández Walta. Com sabeu, el Walta a nosaltres ens agrada molt el seu estil de dibuix i penso que per Magneto és un estil que li va molt bé i realment, bueno, si no coneixeu el Magneto però aquí el coneixereu. Ja el coneixereu, però bueno, és el dolent de la Patrulla X, sempre ha sigut el malvat, entre cometes. El dolent justificat. Sí. Porque es como cuando tu venganza se va de las manos, ¿no? Claro. És un dolent que la seva infància la va passar en camps de concentració. Nazi. O sigui que... Sí. Res, és un totxaco de 50 pavos. Jo encara m'estic pensant si el llegiré o no, o potser... Potser te'l deixo. Tu si l'agafaràs, doncs ja me'l deixaràs. Sí, el tinc guardat a la saca de... Genial. Sí. Que te'l deixaré. I després he vist un que no controlava gaire, que es diu Patos, 2 años en las arenas petrolíferas. És de Kate Beaton, i és una autora d'Estats Units, i és una obra autobiogràfica que està plena d'experiències sobre el món laboral, l'abús sexual, l'ecologia i el creixement personal. Ostres, I el dibuix m'han recordat una mica a la portada... Una mica, el Walta per els traços que hi ha i tal. Sí, un traç així que no és molt línia clara. Sí, aunque veiem que és menys realista que el Walta. Sí. I per l'argument m'ha tret molt, i això que sigui còmic americà independent m'ha resultat dir que això és una temàtica molt europea, no? L'autora és Kate Beaton i diu que és de Nueva Escòcia, o sigui que... Sí, que és de la profunditat d'Anglaterra, d'Estats Units. Ja li farem una ullada també aquest. Sí, té bona pinta i em sembla... Són 40 pèmpins aquest. 40 pèmpims i edita Norma Editorial. Però que són 436 pàgines, Vale, és un bon totxo també. Sí, és un totxament brutal. També. I després un parell de mangas. Sí, vinga, va. Vinga, una reedició que està molt bé. Una reedició d'un clàssic total, que és l'Adolf, de Osamu Tezuka, que aquest ja estava editat en un cofre també, amb 2 totxacos d'aquests de gimnàs, i ara es torna a reeditar també amb un cofre, amb el disseny que estan tenint ara totes les edicions d'Osamu Tezuka, que estan fent, els de Planeta Còmic estan fent com una biblioteca Tezuka i el disseny dels lloms és tot igual, no? Que bo, això quan t'ho poses a l'estanteria queda... Sí, per la gent amb toc és satisfactori total. Hem de dir que Adolf és una història de 3 persones que s'anomenen amb aquest nom. Una és un nen jueu que viu al Japó, un nen mig japonès, mig alemany, i el líder de l'Alemanya nazi. Vinga, pim-pam. Sí, Adolf Hitler. Sí. Bueno, i és la història d'aquests 3 personatges, no? Que sembla que al principi cadascú va pel seu camí, però potser s'acaben ajuntant. No us ho explicarem. Si us agrada el manga més clàssic, això és tot una recomanació genial. I seguim amb el manga. Amb un manga curiós. Que ho està patant. Ho està patant molt, però és un manga, perquè és manga, no? Però és una història xina, de la mitologia xinesa, em sembla, o una història xina d'aquestes del folklore xinès,
però tampoc està fet dibuixat per japonesos. Està no? dibuixat per coreans, surcoreanos. Jo pensava que eren xinesos. Corea la buena no, Corea Surcorea. Jo pels noms pensava que eren xinesos perquè és Mochiang Tongchu i Luodicheng Q. Ostres, bueno, són xungos. Sí, ja porten 2 volums, és manga a color, no és en blanc i negre, costen 15 euros, em sembla, cada volum, 16, i jo m'ho estic plantejant. El que passa és que el que mucho abarca poco aprieta i tinc que apretar altres coses que tinc por ahí. Sembla que és bastant d'acció. Bueno, no hem dit el nom, és Grandmaster of Demonic Cultivation. Ah, exacte. Que no ho han traduït directament, és en anglès. Sí. I que va de... Bueno, també, per lo que he vist, també són... Bueno, és estil manga bastant modern, diguéssim, sí, no? Més realista. I per això suposo que també ho està patant ara amb la xavalada, que també li agrada, i que ja, pues, no sé si hi ha història d'amor a part de cazar demonios, sí. No sé, però que té bona pinta. Bueno, le farem ullada. Sí. Jo estic molt, I ara, per anar acabant el programa, vinga, 2 ressenyetes. Dues ressenyes així una mica més dedicades de les últimes lectures que hem fet. Això també és una novetat. Ostres, sí, novetat total perquè va sortir la setmana passada el Tom King, ojo, Tom King i Jorge Fornés. Que és el teu preferit, Fornés o Walter? Pues mira, papà o mamà? Sí, aquests són 2 autors espanyols que estan treballant pel mercat americà i no sé amb quin em quedaria. Aquest és el Rorschach. Sempre fem la mateixa broma. Sí, o és que no saps pronunciar-ho i fas que és broma. Sí, faig que és broma, però realment no sé com t'ho diria. Aquest personatge, Rorschach, ve de Watchmen, que és un dels clàssics del còmic americà. D'Alan Moore. D'Alan Moore, amb Dave Gibbons, el dibuix. Aquest còmic clàssic... Tochamen, Sí, que parlava de superherois, però sense les clàssiques històries de superherois, no? Sinó amb una trama més política i thrilleriana, no? Un thriller polític, podríem dir que és. Tal qual. I bueno, aquest Rorschach és una feina que han fet en Jorge Fornés i el Tom King ara fa uns pocs anys, ja s'ha anat publicant aquí a Espanya en format grapa, però nosaltres volíem esperar a llegir-lo a que es publiqués tot en un sol volum, en tapa dura, a més, l'edició que han fet és Focus, que és aquesta d'aquí, que és com una assignatura que han fet els de ECC Ediciones, amb DC, que és com que hi ha molts autors espanyols treballant amb DC, fan aquesta edició Focus que inclou molts extras, un bon apartat d'extras amb entrevistes i coses que els autors han volgut afegir. I de què va Rorschach? Pues no t'ho explicaré perquè... T'imagines? Acabem aquí el programa. No t'explicaré de què va Rorschach perquè mola, perquè és també un thriller político, però és... T'explicaré la primera pàgina. Què passa a la primera pàgina? Què passa a la primera? Mort en Rorschach. I llavors tot el còmic, tot el volum, és descobrir quién ha matado a Rorschach, no? Llavors, anirem descobrint... Bueno, el bo és que mort Rorschach, no és spoiler, que és just la primera pàgina. Mort Rorschach i mort en un... Com es diu? En un míting polític, no? I és com, ostres, llavors tota la trama és anem de la mà d'un detectiu que està intentant esbrinar què ha passat aquí, qui és aquest Rorschach, qui l'ha matat i a més per què s'ha mort en un míting polític i no en su casa. I no en su casa, no? I hi ha un jaleo polític aquí que amb Tom King, que és el guionista, és un crac. Sí, ha volgut fotre, per això es va escriure també durant la pandèmia, i quan van escollir a Donald Trump, no?, com a president, llavors hi ha molta crítica política, hi ha molta trama política, però sense perdre aquest fil de thriller, de ostres, què està passant aquí, no? I quan sembla que ja t'estan donant l'assassí, descobreixen una altra cosa, bueno, hi ha aquí una... Ho tanquen bé, per això? Ho tanquen força bé, jo diria que molt bé, i inclús et diria que és un dels meus còmics preferits d'aquest any. Què dius ara? I estem a febrer. Bueno, estem a març. Primera setmana de març i ja t'estic dient un dels meus top 5 de l'any. O sigui que, bueno... Jo tindré que mirar. Molt recomanada aquesta edició, que és
autoconclusiva, diguéssim, la història comença i acaba, i si no heu llegit la història original de Watchmen, podeu llegir igualment aquesta història. Potser us perdeu algun detallet, perquè hi ha molts detallets de la història clàssica, Hi ha referències, no? S'entén igualment la història, i si heu llegit Watchmen, us molarà molt també aquesta. O sigui que Jorge Fornés i Tom King, Rorschach, recomanadíssim. Sello de qualitat de Bufacanyes. Ahí està. I jo, bueno... Tu què has llegit aquesta setmana? A veure... Li dedico al meu germà. Jeff Lemire una altra vegada, els Bufacanyes. Sí, exacte, que raro. És un dels nostres guionistes preferits. Sí, juntament amb Tom King... Sí, amb el Tinion també ens agrada. Jason Aaron en algunes històries està molt bé. No sé... Però en aquest cas Jeff Lemire no només guionitza, sinó que també dibuixa. Dibuixa i mola perquè té unes tintes molt xules, blavenques, amb negres... Sí, és com dos colors, no? Sí, dos colors, blau, blanc i negre, 3 colors. I està molt bé perquè es diu Nadie, l'ha reeditat Estiberri ara un altre cop, i és una història de ciència-ficció que arriba a un poble perdut en las montañas profundas donde hay pesca, el negocio de la pesca por temporadas. Imagina't que quan no hi ha pesca, pues, com és el negoci. Jeff Lemire també sempre busca aquestes històries com a pobles perduts por ahí, no? Sí, mai és a gran ciutat, sinó que busca... No és postapocalíptic, en aquest cas no. I sí, sempre són coses així, no? I va d'un científic que apareix en un poble i apareix tot embenat, amb ulleres de sol. Clar, tothom al principi quan arriba, clar, és un poble, quan et tires un pet s'entera a l'altra punta del poble, no?, de seguida. Pues arriba el tio i s'alquila una habitació de motel i allà es passa vivint en el poble, el que està en el poble. Es fa l'amiga de la és la filla del que porta els pocs cafeteries que hi ha, es fa amiga d'ella, a vegades va veure-la a l'habitació i te vas entrant una mica de la seva història. Podríem dir que és una història més intimista o hi ha molts efectes especials? No, hi ha efectes especials, n'hi ha ciència-ficció, perquè si és un home que va embenat i amb ulleres de sol, és que si se quita les vendes no se ve. Vale. I clar, hi ha el rumor de que què fa aquest aquí, al final es fa un mes de la comunitat, és un moble més d'això, però sempre hi ha un o dos pueblerinos, que són los que estan més pa allà que pa acá, que sempre l'estan vigilant, perquè sospiten. Té una visita, passa una cosa i a partir d'aquí comienza el jaleo. El jaleo, sí. Això és una edició, a més, suposo que això és econòmic, 18 euros d'Estiberri, sí. tapa blanda, diguéssim. Però es llegeix molt ràpid i és molt agraït. A més, té una olor al llibre de texto del cole. Ah, sí que ho hem notat, sí. A nosaltres, que ens agrada molt olorar els còmics, Som així de fetitxistes, sí. Doncs pues mira, té això. Una bona altra història. I amb una horeta el tens llegit, i és que aquí sempre em poso molt pesat, però el que té el Jeff Lemire és que tu agafes i ja se't pot estar cremant la cuina, que tu segueixes llegint. Tu saps el meme aquell del perrete que està en una taula i està tota la casa en flames? Doncs igual, això et passaria amb el Lemire, és que t'agafa de les picarols, et deixa allà enganxat i no pots despegar-te fins que no t'acabes el còmic. Molt bé, tot i tenir un dibuix molt jet shot, podríem dir-ne. Sí, però al final li agafes carinyo. Acompanya molt bé les seves històries. Acompanya molt bé la història, perquè sap fer molt la cara de loco, la saps fer molt bé. Sí. Doncs amb aquesta recomanació acabem. Us volem agrair, com sempre, que ens escolteu a Mataró Ràdio, a YouTube i a Spotify de tant en quant també. Exacte, i ens podeu seguir per Facebook, per Instagrams, Twitter i per on no ens poden seguir? Pel carrer. Pel carrer no ens seguim. Perquè és assetjament. Això mateix. Sí. Així que ens veiem la setmana que ve i ens veiem al Graf. I en el Pipa Còmics o en el Dòria. Hola, bon any. Adéu, Bufacanyes!